Hola, com esteu? Avui vull destacar la importància del teixit associatiu. I per fer-ho, m'agrada fer referència a unes paraules que em va dir el company i amic Leonard Jové, que a més de treballar amb mi, és doctor en Història per la Universitat de Lleida. Diu, una gran diferència que hi ha entre la societat espanyola i la societat catalana és aquest important i potent teixit associatiu que tenim aquí. És fonamental, entre d'altres, per dos fets. Un, la cohesió social als municipis i dos, ens ajuda a saber-nos organitzar millor. 100% d'acord. I deixa'm afegir un tercer, que és genial, fantàstic, meravellós, que puguem fer activitats que ens ajudin a conèixer-nos millor. Dit això, només em queda animar-vos a que participeu, us apunteu, pregunteu per alguna de les moltes i potents associacions que tenim al Carràs. Entre tots i totes, fem poble.